Som HJS Automation International Ascensa. Carregueu la plantilla. Comprovació automàtica de tensió. Comprova la posició predefinida. Comprovació automàtica de l'obertura. Compareu amb el disseny de fitxers Gerber. Basat en punts fiducials. Comproveu l'àrea, la rebava, la taca, la posició, etc. Creeu un informe i deseu imatges d'error. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta.